Siset em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava. Carles, com va? Bé? Fantàstic. Estàs content o no? Molt content, que no em veus? Estic contentíssim. Farem, ho petarem. Ara m'agrades. Ets un crac. 9 i 10 i 10 20. Carles, què en penses de la llibertat d'expressió? És l'última cosa que hauria de perdre el poble. I aquesta sortida que feu a Barcelona, què fareu? Ho petarem. Carles, i tu com estàs? Jo de primer. Estic més animat que Lluís. Ara m'agrades. No diré res més, Les tires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar.